En aquest tutorial intentarem de fer un automàtic de rutes. Per fer l'automàtic de rutes tenim que clicar aquest icono d'aquí. I en farem un altre d'automàtic de rutes amb els trajectes. Llavors aquest és una mica més complicat a l'hora de fer, és més flexible perquè els trens poden començar allà on siguin i acabaran on tinguin puesto, no vol dir que hagin d'acabar a la mateixa via, i ens farà el mateix que aquí, Ara el tenim aquest aquí. Parem. Posem això vermell, sortim i tornem a anar a l'automàtic de rutes. Ens ha sortit el que ja tenim fet perquè només en tenim un, però ens anirem aquí que diu nou automàtic de rutes i en farem un altre, que sortirà una altra pantalla en blanc. Com abans, deixem un parell de línies, aquí anem i fem estació principal i canviem el color per un de diferent, fem OK i OK. Aquí farem igual, sortides d'esquerra. I ara aquí, en vez de fer-li les rutes, ho farem en trajectes. Què farem? Via 1. Fem inicio i destino fins aquí, que és el primer trajecte. I el traspassem. Fem el mateix amb el segon. Inicio, destino. Ho traspassem. D'aquí de sortides a l'esquerra no en tenim més. Venim aquí i fem un altre comentari. Sortides a la dreta. OK, desplacem això cap allà, que ens hi veurem més, i no sé si això ho podem fer més petit. Aquí a la dreta, doncs fem el mateix. Fem inicio aquí, destino, que és el primer que tenim. Anem al segon, inicio, destino, transferim. Això són l'estació, però aquí tenim més vies a l'estació. Tenim aquesta. Fem inicio, destino. Inicio, destino. I el transferim també. Aquí tenim 4 vies que surten a la dreta. Si volem deixar un espai, i llavors hem de marcar aquesta, inicio, destino, transferir, i posem a sota, inicio, destino, transferir. Tenim 4 que surten, 2 de l'estació principal i 2 d'aquí de l'apartador, i 2 que són de l'apartador que van d'una via a l'altra per poder sortir. Anem seguint, no, això, com va? Ara aquí farem estació secundària, sí. Canviem el color. Aquí hem fet sortides. Ara aquí farem entrades. Entrades per on ens entren. Farem aquestes primeres d'aquí, entren per l'esquerra. I ens posem aquí sota. Aquí tenim una entrada aquí, una entrada a la via 2, una entrada a la via 3 i una entrada a la via 5. Farem primer aquesta de la via 5, perquè aquí per entrar-hi posarem una condició i volem que primer ens llegeixi la condició si es compleix. Si no, ens faria les altres. Hem vingut aquí, fem inicio, destino i la transferim. Després ja posarem les condicions i tot això. Segon, fem inicio, destino a la via 1, inicio, destino a la via 2, inicio, destino a la via 3. Si us recordeu, quan hem fet les rutes, aquestes opcions de canviar la via 2 i la via 3 també els havíem fet per si estava el tren ocupat. Aquí hem fet les entrades. Ara deixem una línia en blanc. El de deixar la línia en blanc és capritxo meu, no és que sigui necessari ni res. Si no li voleu deixar, no li deixeu. Ara farem les entrades de la dreta. Ens hi posem a la línia de sota i fem igual que a l'altre costat. Primer venim aquí,
que també haurà d'haver-hi una condició. Inicio destino. I ho posem a la línia de sota. Fem inicio destino a la via 1. Canviem a la línia de sota. Inicio destino via 2. La línia de sota. Inicio destino via 3. Tenim les entrades fetes de l'estació principal. De l'estació secundària, perdó. Vale, doncs fem un altre comentari, farem les sortides. Sortides dreta. Continuem. Ens posem a sota. Aquí, com aneu veient, hi ha moltes més instruccions que en l'altre que hem fet abans, però és molt més flexible. Ja veureu. Aquí, per sortir, li podem dir que surti com vulgui. Farem aquesta primer. Primera, inicio destino, transferim, inicio destino, transferim, inicio destino, transferim, i ara aquest penso que tenim, no sé si el tenim d'aquí a aquí. No, d'aquí a aquí va. D'aquí a aquí. Val. Sí, perquè aquest ens havia entrat de cares, aquí surt, farà un canvi de sentit i continuarà. Tenim fet. Anem per la següent. Sortida esquerra. Ai, em penso que ho hem fet malament, això. Vale. Això no és dreta, és esquerra. Ho canviem i ja està. Sortida dreta igual. Passem aquí sota i sortim cap a la dreta, que és aquí. Inicio destino. Transferim. Si us va més bé fer-ho així, podeu fer-ho així, Destinació. És el mateix, Ai, que ens hem de posar aquí sota. Transferir. Si no ens haguessin canviat de línia, ens hagués matxacat-lo de dalt, Inicio destino. Transferir. Vale. I ara sota hem de fer inicio destino transferir. Tenim de l'estació principal, obrim una mica això que veurem als comentaris. Tenim les sortides, ens falta fer les entrades. Podem fer-ho a sota, però ho farem tot aquí dalt. Fem una cosa, així de pas ho prenem. Marquem aquesta línia, marquem aquesta última. Veieu? Apretant la tecla maiúscula, marquem la primera i la última i ens surt en blau. Ara fem botó dret i fem tallar. Ara ens els tallarà les línies. Ens anem ara, per exemple, a la línia 30 i aquí fem insertar línies tallades. Ara el que hem fet és desplaçar-los cap avall i així ens queda un espai aquí. Aquí fem un comentari. Aquí hem dit entrada, fem esquerra. Li diguem OK, anem a la línia de sota i ara pugem això una mica amunt i fem inicio destino. Aquí i fem el segon. Inicio destino. Cap aquí. Ja tenim les entrades esquerra fetes. Ara aquí, entrades dreta. OK. Aquí tenim més coses a fer. Ara entrem
D'aquí cap aquí tenim aquestes dos i tenim aquestes d'entrades també, que els hem de tenir en compte. Llavors, com que per entrar en aquestes hi posarem condicions, són les que posarem primer. I aquestes les deixarem per les últimes, Bueno, ens posem aquí, ja tenim la línia negra, fem inicio, destino, no, aquesta no, a veure, no hi és. Vale. Inicio, destino, aquesta sí que hi és. Val. Ara ens baixem i fem inicio, destino, en aquest. Molt bé. Tenim aquestes 4. Ara farem inicio, destino. Inicio, destino. Cap aquí. Va. Ens vindran justes. Inicio, destino, que entrin aquí. I aquesta, inicio, destino, que entrin aquí. Aquí en tenim, bastantes més de línies, Amb l'altre, en 4 línies, hem donat la volta, i aquí, ens hem passat. Aquí en tenim 53. Clar que hi ha línies en blanc i els comentaris aquests que hem fet, Ara, funcionaria, que passa que ara, funcionaria tot una mica descontrolat, això, Si voleu, podem provar-ho. Gravem, o sigui, per sortir hem de gravar i ens demanarà el nom. Aquí posarem col·lació amb trajectes. L'altre eren rutes, aquestes eren trajectes. I ara sí podem sortir, Ara si anem aquí, ara ens sortirà quin volem fer servir, el de rutes o el de trajectes. El de rutes ja l'hem provat, anava bé, farem el de trajectes. Farà coses rares ara, no en feu cas. Posem en marxa, s'ha posat en marxa un. De totes maneres, ara veureu que cada vegada que canvi de trajectes, la màquina esperarà i tornarà a engegar. Veieu? Baixa el tacòmetre, no arriba a parar-se del tot, torna a engegar-se. Aquí farà el mateix. Baixa el tacòmetre. Mira, se'ns en van aquí perquè no li havien dit res més i se'ns han anat aquí. I ara aquest no sortia perquè estava ocupat això. També fa el mateix el tacòmetre, aquest se'n va a la via 1. Ara farà aquí i no es pararia. Ho pararem nosaltres perquè ara no es pararia el tren. Ara continuaria donant voltes. No sé si us heu fixat, aquest em penso que estava a la via 2 i ara s'ha vingut i s'ha parat a la via 1, Ara ho hem parat, això. Ara si tornéssim a començar, tot i que no està en el puesto inicial, tornaria a funcionar això. Aquest no perquè, hauríem de girar, girem-el. Si el girem i tornem a començar, aquest torna a funcionar, aquest també ha sortit, aquest d'aquí no surt perquè la via està ocupada, quan estigui lliure sortirà, veieu? I ara cada un es buscarà un puesto allà on sigui. Aquest se l'ha buscat aquí, aquest se l'ha buscat aquí. Ara hi posarem ordre a tot això. Hem parat això, els tenim parades i sortim. Ara les màquines estan allà on estan. Si els volguessin tornar a posar allà on els teníem, en modo oficina és molt fàcil, perquè tanquem el simulador, ens pregunta si volem deixar les màquines al seu lloc, li diguem que sí, i ens els torna a deixar on estaven. A la maqueta els hem de portar manualment nosaltres
fins a puesto. Aquí és molt fàcil. Tornem a entrar allà on estava. Bueno, ja m'obrim això una mica més ara. L'estació principal d'entrada aquí. Hem de posar-li també invertir si és necessari, perquè tant pot anar en un sentit com en un altre, i aquí és on comencen. Invertir si és necessari. I aquí sortida, aquí també li hem de dir. Invertir si és necessari. Invertir si és necessari. Aquesta també. És aquesta d'aquí, també li posem invertir si és necessari. Aquesta és aquesta d'aquí, també li hem de posar invertir si és necessari, i aquesta, que és l'altra, invertir si és necessari. Aquesta és aquesta altra d'aquí. Les entrades, aquí no cal que els hi posem, perquè aquí ja venen amb la direcció correcta. Llavors, en les sortides, per què no ens sortim quan no els hi doni la gana al tren? Hem dit que igual que l'altre, hi posarem a les condicions, que és això d'aquí, és aquesta, i posem la senyal en verd. Aquest, igual, la senyal en verd. I sortiran quan nosaltres li diguem en verd. Aquesta no és. Aquesta no sé. Aquesta. I aquí també li diguem la senyal en verd. Aquesta. La senyal quan estigui verda. A veure, aquest és aquesta. També li diguem la senyal quan estigui verda sortirà, si no, no sortirà. Aquesta és la de dalt. També li diguem el mateix, quan la senyal estigui verda, que surti. Aquesta és aquesta, també juguem amb la senyal i li diguem que quan estigui verda surti, i aquesta igual. Ara els trens no se'ns mouran fins que nosaltres no els hi diguem. Ara hem d'enllaçar les sortides, perquè aquesta, quan surti, vindrà fins aquí. Llavors nosaltres volem ara que ens vagi cap aquí, però allà on nosaltres voldrem que vagi, no allà on ella vulgui. Llavors, en aquesta segona casella d'aquí, que diu camins successius, aquí se'ns obre tota una llista, doncs en aquesta, que és la sortida de la via 1 cap a l'esquerra, li han posat la condició de que surti quan estigui la senyal verda, i ara li posarem allà on volem que vagi. Obrim aquesta segona que diu camins successius, i aquí li direm que vagi primer en aquesta via d'aquí. Si aquesta senyal està verda, si no, ignorarà i llavors es farà els altres que li hagin posats. Aquest trajecte d'aquí el tenim a l'entrada de l'estació secundària, que és aquesta, l'agafem i l'arrastrem. Amb el botó esquerre arrastrem i el posem aquí dalt. Veieu? La línia 32 va de la 15 a l'11. Arrastrem el de sota, arrastrem el 34, arrastrem el 35. Llavors, si cliquem aquí, veiem que quan sortim, la primera opció que agafarà serà aquesta si es compleix la condició. Si no, passaran a l'altra línia, que serà aquesta d'aquí. Si aquí no pogués entrar-hi, que estigués ocupat o alguna cosa, passaria en aquesta, i si no, passaria en aquesta. Ha quedat ben clar això? Tornem-ho a repassar si voleu. Estem aquí. Aquí. Li diguem que és sortida quan la senyal estigui verda. Quan arribis aquí, ens anem aquí que diu camins successius, comprova si aquesta senyal està verda. Si està verda,
te fiques aquí dins, que no, te poses en aquesta, que no, te poses en aquesta, que no, te poses en aquesta. Ara anem aquí. Aquesta és l'altra via. També li han de dir el mateix. Aquí també li han dit, quan estigui hivern, surt. I quan no, te'n vas als camins successius. Camins successius hem dit que eren a la línia de la 32 a la 35, i aquí ens farà el mateix. Si aquest està verd, entra aquí, si no, entra aquí i entra aquí. Gravem-ho això. I si en cas posarem la condició. Per exemple, a la línia 32 és aquesta d'aquí, que és aquesta que s'entra. Aquí li hem de posar una condició que sigui quan aquesta senyal estigui verda. Si aquesta senyal està verda, entraran aquí. Si no, no entraran aquí. Aleshores, aquest que vindrà cap aquí és una via morta i esperarà, i aquí es queda. Però aquestes d'aquí és aquí l'estació que ens interessa que facin un paro i que continuïn. Llavors, en aquesta d'aquí concretament és el retromòdul 8. Ens anem a aquesta última casella d'aquí que diu parades intermitges. Obrim, ens surt una finestra en blanc, apretem el botó dret i ens surt un submenú que diu nova parada intermitja. Cliquem aquesta i ja pugem una mica aquí. Aquí ens diu parada intermitja en el camp número de tren. Quin? Hem dit que era el 8 aquest, doncs posem-li el 8. Quant de temps volem que es pari? Posem-li, doncs, no sé, 15 segons. 15 segons. Ja li tenim posat. Anem al de sota. El mateix. Botó dret. Nova parada intermitja. Aquest és el 9. Hi posem 15 segons. I el de sota, botó dret, és la 10, 15 segons. Ja hi tenim. Aquí, veieu, per sortir no hi ha cap condició. Perquè hem posat un temps, farà el seu temps de parada i sortirà. Continuem. Ara hem de dir-li quan surti, quan l'hagi passat el temps, que enllaci amb aquestes d'aquí. Aquí, com que el tren ja va en la direcció correcta, no li hem de dir res. Aquí entra, aquí es para i aquí es para. Ara, sortides. Dreta. Aquesta. Camins successius. Aquest con aquí, que se'n vagi en aquesta d'aquí. Arribarà, farà la parada, veieu que això queda blau, vol dir que és una parada intermitja, i continuarà fins aquí. Doncs, bueno, la 34, hem de dir-li el mateix, venim a la 51, la transpassem, igualment, com d'allò, continuarà, venim a la 35, val? També passarà cap aquí. Aquesta ens sortirà d'aquí a aquí. És un tren que per entrar ens ha entrat així, el tenim de cares, ens sortirà de cul, pararà i per sortir té que sortir cap aquí. Llavors aquesta té que sortir a l'esquerra, que deu ser aquesta d'aquí. No. Aquesta d'aquí serà. Va.
Aquí, aquesta té que enllaçar amb la 46, que és aquesta d'aquí. Sortirà així i enllaçarà cap allà. Bueno, ja hem fet les sortides d'aquí fins aquí. Ara ens anem en aquesta, que és la 50, i ara hem de dir-li les entrades cap a l'estació principal. Per la dreta hi ha aquesta, que és la primera. Tenim que fer el mateix, arrastrar. Primer arrastrem aquesta, perquè aquesta hi haurà condició per entrar. Arrastrem aquesta. Arrastrem aquesta. I arrastrem aquesta. Aquestes dos hi haurà una condició, que serà posar aquesta senyal verda, i si no, entraran aquestes dues d'aquí. Fent això, pràcticament tindríem ja fet el recorregut. I en aquesta, quan el tren arribi aquí, pot ser que hagi de fer una maniobra i posar-se la via 5 i 6. I amb la 23, que és aquesta que entra, li hem de dir que aquesta vingui aquí i aquesta vingui aquí. Sigui, posem això més amunt. Quan arribi, carai, em fa de nos això, quan arribi vindrà aquí, i si té que anar cap allà, passaran allà, que també li haurem posat una condició, i si no, es pararan aquí. Tenim aquest recorregut fet. Una cosa que m'he deixat. Una cosa que m'he deixat important. Hem de marcar-hi aquesta casella d'aquí, que s'executin aquestes ordres d'aquí. Si no, no irem bé. Ja repassem-ho si ho hem fet bé. Aquesta, veus, no ho hem marcat. I també, aquí, si deixem seqüencial, ens el farà per aquesta ordre, de dalt a baix. Si fem aleatori, ell triarà i agafarà la via que vulgui, però quan ens interessa que vagi per aquesta ordre, ho deixem seqüencial. Això sí que m'havien descuidat de no... Després, si surten errors, que és possible, miren, aquest sí que ens l'hem deixat. Es pot solucionar els errors que... Això el que fa és que el tren no faci els salts aquells que sembla que vol parar i sortir. Ho fa tot seguit. Ara hem de fer el mateix girant cap a la dreta. Fem els de la dreta ara. Penso que hem de començar. Sortida dreta. Aquí també, quan surt el tren de la via 1, ve aquí i cap on ha de seguir. Té que entrar primer en aquesta, en aquesta, en aquesta i en aquesta. Doncs li hem de dir això. I marquem això que no ens en descuidem. D'aquí passarà en aquesta, si hi ha aquesta senyal oberta. Si no, passarà en aquesta i en aquesta. En aquesta li hem de dir d'aquí que surti d'esquerra, que serà la 44. No, la 45. Serà... Sortiran. O sigui, entrarà i sortirà. Entrarà i sortirà. Entrarà i sortirà. Ara hem de fer-les entrar aquestes. Aquesta, quan sigui aquí, només té opció d'entrar aquí o aquí. Aquesta només té opció d'entrar en aquí o en aquí. Li marquem també això. I d'aquí entrarà en aquesta o entrarà en aquesta. Aquesta li hem de dir igual. I aquesta li hem de dir el mateix.
Hem de posar les parades a l'estació secundària a entrada dreta. En aquesta no cal, perquè aquesta ens quedarà parada aquí. En aquesta sí. I hem de venir aquí, de tocar nova parada, i hem de dir a la 8, 15 segons. Sortim i farem una prova, en principi. Activem la simulació, anem l'automàtic de rutes, li diguem per trajectes, i ho activem. En principi no surt cap tren com abans, perquè li hem posat una condició, que hem de posar el semàfor verd. A veure, aquest que vagi cap a l'esquerra és aquesta d'aquí. Ara veurem que no fa el salt aquell quan canvia d'un trajecte a l'altre. Veieu? És continuat. Aquí tenim això blau, vol dir que esperarà els 15 segons de rigor. I aquesta, girem el TV i es posa en marxa, s'ha girat la màquina, també farà el mateix. Bueno, ens ha vingut aquí que no hi tenia que haver vingut. Val, perquè no li hem posat la condició. I aquesta, com que no hem posat la condició, i són les primeres que troba, ha vingut aquí. Farem això, tanquem, esborrar i diguem que sí. Tornem a anar a l'automàtic de rutes i arreglarem. I amb entrades dreta. Aquesta és aquesta d'aquí. Li hem de posar una condició que s'activi només quan hi hagi aquest semàfor verd. Aquest és l'altre. També li hem de dir que quan aquest semàfor estigui verd, entrin aquí, si no, que no hi entri. Aquesta és aquesta d'aquí. També li hem de dir que quan aquest estigui verd, entra, si no, no entris. I aquest, igual, quan aquest estigui, entri. Verd. Ara aquí farem una cosa que ho complicarem una mica més. En aquest segon li hem dit als trens que vinguin per aquí, si aquest semàfor està verd, que entri. Però com que per entrar aquí primer ens té que passar per aquí i després fer el canvi cap aquí, li afegirem una condició. Ens anem a dalt. Toquem el botó dret. Aquí diu canviar condició. Li canviem la I per la O. I ara aquí li podem posar una altra opció i bé una o l'altra, si es compleix, entrarà cap aquí, que serà posar aquest o aquest. Aquí li diguem, si un d'aquests o l'altre estan verds, entrarà. Si no, no entren aquí. Tornem a provar. S'ha d'anar provant això. El que no li hem posat és que ens giri la màquina en vençut. Veus? No li hem posat. Bueno, girem la màquina manual i ens sortirà. D'activar aquí. Sí que li hem posat. Ens la gira, surt i ara voltarà al revés. I aquesta segurament el mateix. Bueno, no havíem posat
la condició allà baix. Bé, un cop hem posat totes les condicions en aquest perquè entri i surti i aquest també perquè entri i surti en aquests, tornem a provar i en què tal. Ara mateix tenim una màquina parada aquí i l'altra no s'ha entès. Aquí. No estan, diguéssim, en el seu lloc inicial, però no hi ha problema. Engeguem l'automàtic. Aquesta ja surt. Aquesta li dono la senyal i sortirà. Però no surt. Hem de tenir en compte on tinguem aquestes entrades i sortides de les vies en topera, de posar-li i invertir si és necessari, perquè, esclar, entren en un sentit i han de sortir a l'altre, Si no, no ens sortiran bé. I en aquesta i en aquesta. Tornem a provar. Ara sí. Ara surt. Esperaran aquí. Ara li girem nosaltres, De totes maneres, ja ho arreglarem això, però per un altre tema. I ja ha sortit. A veure, fem sortir aquest, va cap allà. Fem sortir aquest cap aquí, ja giren. Aquest va a la via 1. Ara aquest, com que no li hem posat que entrin aquí, ja se'n va a la via 1 d'aquí. I aquest s'anirà a la via 2 perquè tampoc li hem posat cap condició que entrin aquí. I ara aquí tampoc tenia cap condició, no tindria que entrar. Ara, com podeu veure, el tacòmetre es posa una velocitat fixa i fins que no frena no para, no fa els salts que feia abans. I ara això és completament flexible, vull dir, ara els trens poden anar allà on vulguin, els podem parar allà on vulguem. Ara en farem anar un aquí dins, a la via 4. Aquest entra a la via 4 perquè li hem posat que vinguin aquí. I aquest irà a la via 1. Si li poso que està ocupada, s'anirà a la 2 o la 3. Bueno, no, ja no hi hem sigut a temps. Ara aquest el faig sortir. Com veieu, vull dir, funciona l'automàtic de rutes. Després, aquí faria falta fer-hi els perfils, que això s'ha de fer, poden fer aquí en mode oficina, però després s'ha d'anar a provar a la maqueta i en tot cas faríem un altre tutorial. Vull dir, ara estan aquí en un ordre, aquí. No cal començar sempre aquí, ara farem... Tancarem l'automàtic, deixarem que acabin de parar-se. Ara s'han parat aquí, podem sortir. Borrem i està tot borrat. I ara, quan tornem a començar, començaran a partir d'aquí. Cosa que quan anem amb les rutes hauríem de tornar a portar els trens aquí baix al començament i tornar a començar d'aquí. Aquí podem començar allà on vulguem i ja està.